La fisioteràpia és prevenció, és tractament, és benestar i millora la teva qualitat de vida. Des de la infantesa fins a la vellesa. L'ergonomia postural, l'atenció a la gent gran i a la dona, l'acompanyament en els processos oncològics, la millora de malalties neurològiques i reumatològiques, la traumatologia i l'esport, són alguns dels àmbits d'actuació de la fisioteràpia. El Col·legi de Fisioterapeutes de Catalunya presta un servei d'assessorament personalitzat. Ofereix orientació en la carrera professional i disposa d'una línia formativa per a tots els fisioterapeutes col·legiats. Alhora, vetlla per una assistència propera i de qualitat al ciutadà, oferint respostes a les seves consultes i ajut en la cerca del fisioterapeuta que s'ajusti a cada necessitat. Consulta el teu fisioterapeuta. Assegura't que estigui col·legiat i posa la teva salut en bones mans. Col·legi de Fisioterapeutes de Catalunya.